com naix el famós filosofae naturalis principia matemàtica. Maleït Newton! Maleït Newton! Menja-te-esa Newton! Lamarck! Ese era un maleït farsant, un estafador, un imbècil, un idiota, un francès! Mira que voler substituir-me per ell estúpid que afirmava que els organismes evolucionen per la seva capacitat d'adaptació. Adaptació! I una merda! És tot per la selecció natural! Tot gran poder comporta una gran responsabilitat. Pare! Mare! He tornat! El vostre Charlie és a casa! Déu ha mort. O això va la trusca. Si per culpa teva no em vaig sense dormir, esperé que se sobre la teva consciència. Per això? És la nostra primera trobada. És l'home qui ha de portar la iniciativa.